Yo soy Gemma y este es un nuevo video de Catalán Fàcil. En aquesta ocasió no veurem ni lèxic, ni gramàtica, ni res semblant, però sí que farem un tema que m'heu demanat molt als comentaris i és que veurem una miqueta d'història de Catalunya. Però abans de començar us vull recomanar seguir-me a l'Instagram, que allà tinc molt més contingut, i també vull recomanar-vos aquesta llista de Spotify on podreu escoltar més de 100 cançons en català. Ara sí, comencem! Però com que jo no sóc cap experta en el tema, he demanat ajuda al meu amic Marc Sallols, que és historiador, graduat a la Universitat de Girona i segur que ens deixarà tot molt més clar. Bé, Marc, moltes gràcies per acceptar la meva invitació a participar en aquest vídeo i primer de res voldríem saber quins van ser els primers pobladors d'aquests territoris? Bé, moltes gràcies per convidar-me, Gemma, i sobretot agrair-te tota aquesta feina que estàs fent per ensenyar la llengua i la cultura catalana en general. Bé, pel que comentes de les primeres poblacions que van arribar a la geografia catalana, tenim constància que fa 450.000 anys i en època de la prehistòria hi van haver els primers assentaments. Però si ens centrem ja en el que és la història, hi trobem els ibers. Els ibers són un conjunt de pobles que s'estenen des de les terres catalanes actuals fins al sud de la península i són diversos pobles que sí que ja presenten una jerarquia molt definida, amb els seus rituals religiosos, estructura militar i, per exemple, tenim constància que ja iniciaven els primers intercanvis comercials amb els grecs, que de fet és una altra població que es va assentar aquí a Catalunya. Tenim els casos d'Empúries i Roses. El que sí que destacaria per això és, i que ens queda a prop de Girona, és Ullastret. Ullastret és com la gran capital, per dir-ho d'alguna manera, íber del moment i que de fet és recomanable la seva visita, ja que encara es poden veure avui dia les fortificacions. I després els romans serien l'altra població que arriba aquí, que sí que hi ha aquí i arreu d'Europa i que sí que ja marca un gran canvi en la dinàmica històrica, assentant el dret romà, amb les seves concepcions filosòfiques, amb els canvis a nivell urbanístic. També sabem que els àrabs van ocupar la península durant 700 anys. Catalunya també va estar ocupada? Sí, efectivament. De fet, a Catalunya hi van estar a prop de 400 anys. Van desembarcar, com has dit, a la península al segle VIII, i al cap d'uns anys van arribar a Catalunya, tot i que els francs de seguida els van expulsar del que seria la Catalunya Vella, que és bàsicament, perquè ens entenguem, Girona i Barcelona. Tot i així, el que és la Catalunya Nova, que seria l'altra zona, doncs sí, s'hi van estar més anys i no van marxar del territori fins al segle XII. Hi ha una època que després vindria Jaume I el Conqueridor, que de fet es diu així perquè diguem-ne que reconquereix el territori català, després la conquesta del regne de Mallorca, de València. Tot i això, paral·lelament en aquesta estada d'aquest poble provinent del nord d'Àfrica, comença el que és els comtes catalans, els comtats catalans. Aquí trobem la figura de Guifré el Vilós, comte de Barcelona, i és en aquest moment on les aliances entre els diferents comtats catalans acabarien començant a assentar la gènesi de Catalunya, paral·lelament a que es començaria a forjar el que és el català. I ara que dius això del català, sabem més o menys en quin moment té formació el català com a idioma? Aviam, el català, com qualsevol altra llengua,
evidentment no podríem trobar una data concreta, vull dir, com qualsevol llengua necessita un temps, no?, de gestació, d'anar-se parlant. Sí que per això podríem establir aquest període que he dit, no?, que durant el 9, 10, 11 es comença a parlar una mica, i llavors ja al 12 trobem les homilies d'Organyà, que és com el primer document que tenim en el sentit literari, tot i que hi ha precedents. El català és una llengua romànica, que això vol dir que prové del llatí vulgar. O sigui, quan els romans venen aquí i porten el llatí, podríem, dit així ràpidament, dividir el llatí entre el llatí culte, que són aquells que són els escriptors, els erudits, no?, eclesiàstics que l'utilitzen, però la gent comuna parla d'aquest llatí més vulgar. Doncs serà aquest llatí més vulgar que anirà prenent la particularitat catalana i esdevindrà el català. Aquí esdevindrà el català, a França el francès, a Portugal el portuguès. És un fenomen estès a diferents regions d'Europa. I ara, Marc, ens podries explicar una miqueta què va ser o què va motivar la Guerra dels Segadors? Fent una breu pinzellada, si algú vol aprofundir en tot això que estem dient, en tot aquest recorregut històric en la història de Catalunya, jo recomanaria especialment la formació d'una identitat de Josep Fontana, que està molt ben explicat. Però bé, responent a la pregunta, jo crec que en 1640 ho hem d'entendre com una revolta contra la imposició reial, ja sigui del rei espanyol o del rei francès, no? Bé, el que passa en aquests anys, perquè comença el 1640 però es prolonga en el temps, és que el rei castellà, doncs, diguem-ne que va incrementant el centralisme en un moment, en el context d'un conflicte d'abast europeu, que és la Guerra dels 30 anys, doncs la població catalana es troba que ha d'allotjar els soldats castellans, amb la qual cosa doncs, hi ha moltes vexacions a la població, conflictes, també una gran despesa econòmica, no?, en un moment una mica de misèria i de fam. I el punt culminant també és el que és la Unió d'Armes. Convocar Unió d'Armes significa que tots els regnes havien de donar suport econòmic per sufragar les despeses de la guerra, i això a Catalunya era inconstitucional. I llavors, en aquell moment, Catalunya era presidida pel canonge Pau Claris, i llavors s'estava com bullint l'olla, i el clímax es produeix al juny, el Corpus de Sang, que és conegut, que és, els segadors estaven a Barcelona, no?, esperant per segar i tal, i esclata la revolta i van assaltar el Palau Reial, i llavors és el moment que s'envien tropes per evitar la revolta, i el que fan els catalans és buscar ajuda a França, amb la qual cosa França ajuda, però la situació que havien provocat les tropes castellanes aquí a Catalunya, no?, amb la població de l'allotjament, torna a passar en França, amb la qual cosa, i potser de forma pitjor, amb la qual cosa es troben en el mateix cas. Al final s'acaba reconeixent un altre cop Felip IV per mirar de paivagar la situació, però la història acaba molt malament pels interessos catalans, ja que acaba el 1652 amb el Tractat dels Pirineus i amb el desmembrament del territori català, ja que aquest tractat suposa la pèrdua de la Catalunya Nord, que passa en domini francès.